pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia habilitarà sòl públic a cost zero per a incentivar la construcció d'habitatge a la ciutat. El govern de Gandia demana una reunió urgent amb conselleria per a reactivar les obres del Col·legi Ros de Corella. Gandia està enregistrant un increment del nombre d'empadronats i a més està patint la falta d'interès de les constructores per edificar de nou. Es tracta d'una tempesta perfecta que està forçant a l'alça els preus de l'habitatge i el lloguer. Per a fer front a aquesta situació, l'Ajuntament de Gandia impulsarà un important paquet de mesures dirigides totes elles a facilitar l'accés als habitatges. D'esta manera, s'implementaran incentius de tipus fiscal per a que les empreses constructores puguen desenvolupar la seva activitat de forma més profitosa per als seus interessos, ja que no se'ls cobrarà l'impost de construccions ni tampoc l'IBI en els dos primers anys. Però no sols això, ja que el consistori està disposat a posar a disposició sòl municipal a cost zero per a que així s'edifique en ell i a canvi aconseguir augmentar el seu parc públic d'habitatge i posar en el mercat nous immobles que disminuïsguen la tensió immobiliària. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i el titular d'Urbanisme i Habitatge de Gandia, Vicent Mascarell, han explicat que l'actual normativa també permet que les noves promocions d'habitatge puguen ser de tipus mixt, amb el que la rendibilitat per al constructor és molt major, que ja no està obligat a fer que tot l'edifici sigui de promoció pública i, a més, pot beneficiar-se d'incentius. Posem en venda parcel·les municipals, posem a disposició del mercat de la promoció i de la construcció parcel·les municipals per a construir de manera immediata vivendes. Posem a disposició de promotors i de constructors parcel·les municipals per a promoure vivenda, tant en règim de propietat com de concessió. Adequem la vivenda buida per a la venda i el lloguer i obtenim més subvencions de fons autonòmics, estatals i europeus, com us deia, per a la compra de vivenda i la seva introducció al mercat. Des del govern local també confien que les importants rehabilitacions que realitzaran a la ciutat de blocs d'habitatge antics, com ara el cas de Ferroviaris o Benicanena, posen en el mercat un major volum d'oferta. Però vull destacar que Gandia som la ciutat de la Comunitat Valenciana que més rehabilitació ha fet. Tenim en aquests moments 3 arros, tenim el programa Barris, hem rehabilitat més de 600 vivendes privades gràcies a aquestes ajudes, tenim en marxa els projectes de rehabilitació en la part de Safor, carrer Benicanena o l'antic entorn de Ferroviaris. Són quasi 500 vivendes de caràcter privat que van a rehabilitar-se en recursos públics i amb això anem a millorar la vida de les persones que habiten, anem a posar en el mercat vivenda que actualment està buida. Això és un dels eixos que està donant suport la Unió Europea. Ahir els contaven la indignació dels pares i mares de l'alumnat del Col·legi Ros de Corella de Gandia, que es troba, diuen, en un estat lamentable després de 2 anys amb les obres del pla edificant paralitzades, en concret des de desembre de 2022. Sobre aquest assumpte, des del govern local asseguren que s'ha reiterat a la Generalitat la petició perquè desbloqueix els diners necessaris per a reprendre les obres. Des del consistori recorden que al gener de 2023 van costejar obres d'urgència per un import de més de 47.000 euros. A més, des d'agost d'aquest mateix any, estan a l'espera que la Conselleria d'Educació publiqui la resolució de la modificació de la delegació de competències en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana per a poder ampliar el pressupost i continuar amb les obres. El govern local justifica la devolució de part de la subvenció rebuda de la Diputació de València per al projecte Ramat de Foc. Segons ha explicat el director de Medi Natural, Dani Muñoz, el consistori va rebre 40.000 euros per a dur a terme 2 accions, una d'elles relacionada amb la restauració de les fonts del paratge municipal Parpallo Borrell, ja gestionada, i l'altra per a licitar el contracte d'un ramader per a fer-se càrrec de les 240 cabres que formen part del projecte. L'Ajuntament de Gandia va fer la seva feina, va treure una licitació a concurs per a que un ramader es presentara i es va quedar desert perquè entrem de ple en el problema del sector agrari, sector i més en la ramaderia. Sí. No tenim persones que vulguin dedicar-se a l'agricultura, no tenim persones, molt menys a la ramaderia.
Per tant, nosaltres el que volíem era donar un jornal, pagar-li a una persona que tinguera pues, ese contracte de 2 anys més 2 o 1 més 1 més 1 més 1, fins a 4 anys, i es va quedar absolutament desert. No es va presentar ningú. Aleshores, nosaltres, evidentment, si no es presenta ningú, pues no podem executar aquesta feina, van tindre que tornar els diners. L'excessiva burocràcia va ser, explica Muñoz, la responsable de que l'únic ramader existent a la Vall d'Albaida i a la Safor no volguera presentar-se a la licitació. Tanmateix, el projecte ha continuat i en les properes setmanes les cabres, que ara es troben a un corral de Llutxent, tornaran al paratge Parpallo Borrell. Tenim una època que no plou, no ha plogut gens durant tota la tardor, etcètera, l'hivern, sí. I ara que han començat les pluges i ha tornat a eixir una miqueta el verdet sobre els barrancs, és quan les anem a introduir, la setmana que ve o d'ací 2 setmanes. El govern de Gandia invertís més de 600.000 euros per a millorar el servei de seguretat i les condicions de treball de la policia local de Gandia. S'han adjudicat 3 contractes, un incrementant la protecció dels agents amb l'adquisició de nous uniformes, calçat i complements, i un altre per a l'adquisició de noves emissores que permetran una millor coordinació amb tots els serveis d'emergències. I finalment, una assegurança col·lectiva que cobrirà els agents en cas de riscos de mort, invalidesa o incapacitat permanent. També s'ha informat de les accions realitzades del cos policial durant el mes de febrer, algunes destinades per a reforçar la seguretat en diferents esdeveniments com la crida a la Volta Ciclista de la Comunitat Valenciana o la cavalcada de Fallers. Es van comptabilitzar 85 accidents de trànsit, 37 intervencions relacionades amb la convivència ciutadana, 44 de caràcter humanitari. A més, el programa Agent Tutor va realitzar 59 intervencions amb menors i les unitats Gesamí i Calos van intervindre en 42 avisos de discussions i 8 actuacions de violència de gènere. Es van rebre 309 avisos del 112 i 1.854 trucades directes al telèfon de la policia local. La cursa de la dona de Gandia s'ha sumat també a la programació del 8M, Dia Internacional de la Dona. Amb este motiu, l'organització ha programat per a este diumenge 10 de març el primer d'una sèrie d'entrenaments gratuïts. Es realitzaran un total de 7 sessions, 2 d'elles especials amb motiu del 8M i també de la plantada de les Falles de Gandia. Els entrenaments tindran lloc els dies 10, 15, 17, 24 i 31 de març, també el 7 d'abril i el 14 d'abril. Totes les participants tindran un regal d'una camiseta tècnica d'entrenament i avituallament líquid i sòlid. Recorden que la cursa de la dona enguany es celebrarà el diumenge 21 d'abril. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.